Malalties. Parlem de bacteris, més que de malalties. A veure, la nostra pell està plena de bacteris, ja ho sabem. Si no, quan es fa el most, el vi no fermentaria. Clar, el vi fermenta pels bacteris que ja hi ha acumulats dins les botes, però també pels bacteris que deixen els peus de les persones que aixafen el raïm. Vale? Tradicionalment s'ha fet així, actualment només es fa per fer festa, però els bacteris que abans s'afegien des dels peus, bacteris i fongs, ara s'afegeixen directament dins de les botes. Per tant, tenim bacteris per tot arreu. Es calcula que tenim entre 3 i 10 vegades més bacteris que cèl·lules del nostre cos. Vale? Aproximadament 1 bilió de bacteris. Tenim 1.000 milions de cèl·lules, doncs entre 3.000 milions i 1 bilió de bacteris. Clar, això planteja qui és l'important aquí? Les cèl·lules eucariotes i ens ajuden els bacteris, o ells són els importants i nosaltres els servim de suport? És filosofia. La qüestió és que també, si mirem quants gens tenen els bacteris aquests, hi ha 350 vegades més gens bacterians al nostre cos que no pas eucariotes. Genèticament són més bacteris que no pas humans. Tenim més de 1.000 espècies de bacteris diferents. Més de 1.000. I estan implicats en la salut i, quan no estan bé, amb la malaltia. Amb la salut, el que sempre es havia dit, els bacteris de la pell eviten que s'instal·lin bacteris patògens. Vale? Vivim amb simbiosi amb ells, mutualisme, és igual. Ells s'alimenten de la suor, de les restes de coses que van quedant a la pell, de les cèl·lules mortes, i a canvi ens ofereixen una certa protecció. Però no només en tenim aquí. Ja està en marxa des de fa temps aquest projecte microbioma humà, que el que fa és seqüenciar a lo bèstia DNA de bacteris per veure quins bacteris tenim. Teniu aquí el seu enllaç, i una de les coses que s'ha vist és que aquests 1.000 bacteris no estan repartits uniformement per tot el cos. Aquí amb cloraines hi ha diferents famílies de bacteris, cada color d'una família diferent. Doncs bé, en els ulls o en el front tenim més d'un tipus de bacteris que d'uns altres, a l'orella uns altres, a l'aixella uns altres, al melic uns altres, en el peu uns altres, és a dir, es distribueixen, i és molt constant entre una persona i una altra, es distribueixen en funció, clar, dels nutrients que troben allà, d'aquesta simbiosi que han establert amb nosaltres. No només a la pell, tot el tracte digestiu és ple de bacteris, el tracte respiratori és ple de bacteris, i el tracte reproductor en les dones és ple de bacteris. Vale? Aquí hi ha un mapa de la diversitat dels bacteris aquests, i és clar, la gran pregunta, d'on ve aquest microbioma? S'anomena el microbioma, el conjunt aquest de bacteris, perquè quan naixem estèrils. Dins l'úter de la mare, dins la placenta, no hi ha cap bacteri malament, si n'hi ha algun, és un problema greu. Com els adquirim? Doncs amb el contacte. Amb el contacte. I això ja genera algunes qüestions d'alteracions del microbioma. Per exemple, el microbioma oral, el de la boca, dels intestins, l'adquirim a través de la boca de les altres persones. Instintivament, què fem amb els nostres fills? Els omplim de petons. Oh, és l'amor. No. És el pas de microbioma. No, també és l'amor, però instintivament s'ha afavorit un comportament per transmetre aquests bacteris imprescindibles. A través de les glàndules
mamàries. S'ha vist que a les dones, en l'època de lactància, se'ls acumulen bacteris intestinals al voltant dels mugrons. Hi ha un canvi hormonal que afavoreix aquest tipus de bactèria allà perquè els absorbeixin. I els nens que beuen biberó i que no mamen? No. Doncs tenen alteracions en el microbioma gastrointestinal. Clar, que els poden adquirir després dels petons, dels amanyacs, del no sé què. Però inicialment poden tenir problemes. Per això moltes vegades es diu no, és que la llet materna, però que no és de la mare, la sintètica, la comercial, és que no s'engreixen tant, és que provoca més al·lèrgies, i mires la composició i dius, és que és idèntica. Clar, sí, molt bé, però el microbioma no. I el microbioma ajuda a pair els aliments, a aprofitar els aliments. Per tant, la diferència no és la llet. Són els bacteris que acompanyen un tipus d'alimentació o l'altre. Els bacteris de la pell, com s'adquireixen? Amb les abraçades. Què fas amb un nen petit? També te l'estimes molt i l'abraces, i li toques la pell, i l'amanyagues, i li mires l'aixella. És això. I els vaginals, quan es passa pel canal del part. S'ha vist que els bacteris vaginals, en les nenes, els agafen quan passen pel canal del part de la mare. I les que neixen per cesària, no se sap d'on els agafen, els acaben agafant igualment. Del lavabo, de l'orinal, però no del canal del part de la mare perquè no hi han passat. Però també s'ha vist que tenen inicialment alteracions en aquest microbioma. Quan hi ha alteracions poden provocar-se malalties. Les més lògiques, les intestinals, per exemple, és el que passa quan tenim un còlic, que estem un temps anant malament. Per què? Perquè hem perdut molts bacteris, s'ha de repoblar tot allò. Fantàstic. Però hi ha casos realment espectaculars. Per exemple, s'ha vist que hi ha una relació entre determinades mancances en el microbioma intestinal i l'autisme. Autisme. Del cervell. Manca de relacions socials, bàsicament. Per què? Doncs perquè cervell i intestí estan connectats a través de nervis i s'ha vist que hi ha bacteris que fabriquen, secreten determinades substàncies que estimulen els nervis intestinals i això provoca una estimulació al cervell. Mancança de determinats bacteris, mancança de determinades estimulacions al cervell. Relació amb hipertensió, malalties cardíaques, asma. És més lògic, l'asma sent els bacteris que tenim aquí en els bronquis. Ho teniu penjat, que anem extremadament justos de temps, doncs ho veieu, però és molt més gros l'efecte del microbioma del que es pensava fa 5 anys, només. Vull dir, això és dels últims 5 anys. Com es fa per conèixer el microbioma? Doncs és el que s'anomena metagenòmica. Clar, 1.000 bacteris, com ho fem per classificar-los? Clar, quan fèiem microbiologia, i encara ara les pràctiques de microbiologia ho fan, els sembres en plaques, amb diferents medis, vas excloent. Això pots fer-ho amb un bacteri que has trobat en un lloc, o amb 10, però no amb 1.000. Què es fa? S'agafa bàsicament tots els bacteris, poden ser intestinals, poden ser de l'aigua marina, poden ser del sol, és igual, i es seqüencia buscant uns determinats gens. Són bàsicament els gens de la subunitat 16S del ribosoma. A través d'aquesta subunitat es poden classificar els procariotes. Per tant, el que faig és seqüenciar això i dir, he trobat seqüència 16S d'aquestes 300 espècies de bacteris diferents. Doncs jo sé que en aquella mostra, en aquell intestí, en aquella pell, en aquell el que sigui, hi havia aquests 300 bacteris diferents. I si es fa per PCR. Si a més faig una PCR que s'anomena quantitativa, que permet quantificar
el nombre inicial de mostres que hi havia, puc proporcionalment dir d'aquestes 300 espècies, aquestes 50 representen la meitat de la població. I les altres 250, doncs n'hi ha uns quants, n'hi ha, però n'hi ha menys. De fet, aquestes gràfiques que hi havia aquí venen de fer-ho d'aquesta manera. No d'un per un i quantificar i sembrar. No, vaja, encara estaríem per la primera i no haurien acabat. Per tant, microbioma, un altre aspecte important de salut i malaltia. I això ha portat a una empresa catalana a fer un fuet probiòtic. Clar, a veure, el fuet no és només carn seca, és seca i fermentada. Per això es conserva, perquè hi ha uns bacteris a dins que no deixen que s'instal·lin altres organismes. Doncs bé, han fet un fuet probiòtic amb bacteris obtinguts de femtes de nadó. Per tant, bacteris intestinals. Sí, cara de fàstic, ja ho sé, tots plegats, Jo el primer quan hi penso. Però clar, són bacteris intestinals, per tant, tu has tingut un còlic, ostres, en lloc de prendre't aquelles capsuletes que venen a la farmàcia, fota't un bon fuet, que és més bo. I recuperes els bacteris intestinals. Per què femtes? Home, perquè allà hi són. I per què de nadó? Perquè fa menys fàstic que d'adult, però bàsicament seria el mateix. Bueno,